Bon dia i benvinguts al 6è capítol de la primera temporada del missatge d'en Pep. Aprofitant que estem en campanya de renta, us volia parlar de guanys patrimonials. Què és un guany patrimonial? És el benefici, o la pèrdua en el seu cas, obtingut en la transmissió d'un actiu. Un actiu que pot ser un immoble o un actiu financer, accions o fons d'inversió, per exemple. I us volia parlar d'uns avantatges fiscals que afecten a gent major de 65 anys. Sabies que si et vens el teu habitatge habitual sent major de 65 anys és una renta exempta? Per tant, independentment de la data de compra i del preu de compra, independentment de la data de venda i del preu de venda, si tu et vens el teu habitatge habitual, tributaràs 0 en la declaració de renta si ets major de 65 anys. Segon avantatge, sabies que per la venda o transmissió de qualsevol actiu, en aquest cas que no sigui habitatge habitual, un immoble, un local, una segona residència o un actiu financer, accions o fons d'inversió, no tributaràs si l'import obtingut el reinverteixes en una renta vitalícia? Què és una renta vitalícia? Una renta vitalícia és la cessió en una entitat financera o una entitat asseguradora d'una quantitat determinada de diners a canvi d'una renta que et pagarà fins a la teva data de defunció. Pels majors de 65 anys que reinverteixin el diner obtingut fins a 240.000 euros, l'import del guany patrimonial també és exempt i per tant no pagarà renta. Són dues coses que val la pena saber per a aquests majors de 65 anys en el cas de transmissió d'actius, immobles, accions, fons d'inversió.